Doncs nosaltres som l'Associació Esportiva El Sarró, que ja fa 8 anys que es va formar aquesta associació. Durant aquests anys hem estat fent raids i hem fet rogainings, però llavors el raid doncs, vam trobar que era una especialitat doncs, molt dura, que ens participaven pocs equips, i aquest any doncs, vam decidir doncs, fer la primera duatló base extrem. Bueno, esperem, aquest any els participants han estat una mica justets, hem fet el màxim, el recorregut creiem que és fantàstic i esperem que doncs, l'any que ve doncs, tinguem més participants perquè ho hem intentat donar tot. Llavors res, el recorregut se surt d'aquí en baix i van en bicicleta fins a dalt a Fontanills, allà es deixa la bicicleta i llavors comencen el tram corregent. Pugen cap a Santa Magdalena per les Ulletes, van al Puigcercant, Puig del Llops i llavors tornen a baixar fins a Fontanills, agafen la bicicleta i baixen per el camí de fins a Joanetes i tornen a arribar a Quim Bas amb la bicicleta. Més o menys quants quilòmetres són? Més o menys són uns 31 quilòmetres, serien uns 11 a peu i llavors uns 19 en bicicleta, més o menys uns 30 i pico. El grau de dificultat, apujada d'això? Bueno, en bicicleta no hi ha molta dificultat perquè és una pista així forestal, fàcilment ciclable. L'únic que, bueno, el tros de córrer, hi ha un tros de pi, el primer tros és senzillet, és pista, l'únic que llavors es comença a endurir perquè es puja per la part dreta del Puigcercant i, bueno, és una mica dur, però, bueno, com que ho hem fet amb alegria, jo crec que els corredors també anirà molt bé i sortirà molt bé. Hem posat alguns trams, algunes petites cordes, perquè com que aquests dies ha plogut molt, era una mica moll, i bueno, creiem que esperem que vagi tot molt bé.